Ja tenim el dimoni, doncs, ja coneixem el dimoni, ja coneixem el mocador. Ara el que volem és tornar una mica a la secció més política, no de partits polítics, però sí de política social de la nostra ciutat, i fer-ho agafant una de les propostes que va sortir precisament, o que va explicar aquí al 360 l'alcalde de Badalona, Rubén Guijarro, quan va parlar d'aquella idea de portar el ple, que finalment s'ha tret aquest punt de l'ordre del dia, que es tractava de portar a terme aquesta modificació urbanística en la qual locals que portaven molts anys tancats es poguessin transformar en habitatge per poder-ne fer habitatge social. Parlava l'alcalde Guijarro que això permetria posar pràcticament 1.000 habitatges més en el mercat, en aquest espai, en aquest marc d'habitatge social. Aquesta era la seva idea. Tot i així, evidentment, no ens hem d'oblidar mai d'aquestes dades de l'IDESCAT que ens parlaven que a Badalona hi ha prop de 9.000 pisos buits ara mateix ja construïts i ja existents. Volem saber què en pensava el sindicat de llogateres, un dels referents d'aquestes lluites socials en favor de l'habitatge, i per això hem demanat a la Mercè Miralles, que és portaveu del sindicat, que ens acompanyés una vegada més aquí. Hola. Avui. Mercè, gràcies, molt bona tarda. Gràcies, bona tarda, gràcies. El que proposava el govern era fer una modificació urbanística per poder canviar aquesta tipologia de local a habitatge. Com vau rebre aquesta notícia, el sindicat? Hauria de dir que no em sorpresa, perquè ja no em sorprèn res del que ens arriba a vegades a les administracions, però sí sorpresa, perquè hi ha altres molts recursos a moure relacionats amb l'habitatge, i justament la idea ens va semblar molt peregrina, en el sentit que no resolia, que complicava i a més allargava la situació. No veiem el benefici per enlloc. I el plantejament també era tan general que no sabíem ben bé ni quin control es faria de tot això, no? Semblava que el sol fet de posar-ho en lloguer social ja pràcticament t'atorgava una cèdula. Són terrenys, a més, pantanosos. Sabem que hi ha molt infrahabitatge a Catalunya, suposem que a Badalona també. A Barcelona es calcula que es mou entre els 1.000 que tenen localitzats, infrahabitatges ocupats, i els 5.000 que hi podria haver. Per tant, a Badalona no crec que sigui diferent. I fa molta por sentir parlar de locals tancats que s'habiliten com a habitatges. Creieu que això podria derivar cap a un augment de l'infrahabitatge a la ciutat? Cap a l'infrahabitatge podria representar donar sí carta de protecció social durant un temps, però no sabem quan, i per tant col·locar habitatges al cap d'un temps que no sabem quin en un mercat lliure, passada la crisi. L'habitatge, si no s'hi posa mà, és molt llaminer per qui vulgui especular. És molt llaminer si no es frena. Estem en aquesta situació paradoxal, com un bé i un dret tan bàsic com és el sostre és una mercaderia de primer ordre. Per tant, tot el que sigui generar nova obra d'una manera o una altra posa en perill l'accés a l'habitatge. Tard o d'hora, segur, segur. Per tant, és una proposta que sense una base regulativa al darrere, igual com tantes altres referents a l'habitatge, creu que podria fer més mal que bé, fins i tot. Sí, segur, més mal que bé. I de tota manera, com sempre, el que nosaltres proposem, el que proposen les entitats socials és anar a l'arrel. Quin és el problema? El problema és que s'ha de regular i tothom ja ha de tenir accés a aquest habitatge. Ara llegia unes dades sobre la taula del tercer sector a Barcelona, que el 2015 les entitats socials portaven uns 1.000 i pocs pisos relacionats amb això, amb el teixit social. Per tant, hi havia un tant per cent de gent que no pagava lloguer, però hi havia un tant per cent molt gran, un 80% que sí que pagava un lloguer social. I han passat, en aquests anys, en apenes 5 o 6 anys, han passat a portar-ne més de 4.000. Han aconseguit més de 4.000 les entitats socials. I els ajuntaments ens diuen que no poden aconseguir els pisos buits que hi ha, que no poden aconseguir pisos de la Sareb com Déu mana, que no poden aconseguir pisos dels grans tenidors. De debò ens estan dient això? Les entitats ho aconsegueixen. Quina diferència hi ha? A part que les administracions ens representen a tots i tenen més recursos, quina diferència hi ha? Jo crec que una voluntat. Si no s'hi fa més és perquè no es vol. És realment voluntat? O hi ha algun raonament que us hagi dit mai, algun portaveu, en aquest cas de l'Ajuntament de Badalona, de per què no es va en aquesta línia? No, la veritat és que no. La veritat és que no. L'habitatge és un tema també llaminer per part dels polítics i s'omplen la boca. Però a l'hora de la veritat, nosaltres, que hem intentat parlar en diverses ocasions, amb anteriors
governants i també ara contemporàniament, i no és fàcil parlar-ne, i no és fàcil concretar accions. Nosaltres cada setmana tenim desnonaments i el 80% són desnonaments per impagament del lloguer. Aleshores, la realitat s'imposa. La realitat s'imposa. No sé quin és el problema. Ahir sentia un API parlant d'això, que s'havia de posar més habitatges al mercat. D'altra banda, les persones amb menys recursos són les que han d'acabar vivint en una botiga rehabilitada? Són elles? O sigui, el problema no va per aquí, el problema ve molt abans. Ve molt abans, o sigui, la falta de valentia. Jo pensem que és una falta de valentia de fons i una mentalitat curtplacista. És a dir, jo treballo per aquesta legislatura i per tornar a guanyar. Llavors hi ha coses que no se solucionen en 4 anys. S'ha de tenir una mentalitat a llarg termini, a mig termini i a curt termini. Les entitats de Barcelona, catalanes, han reclamat. Ja necessiten d'aquí a 3 anys 1.400 pisos urgent d'habitatge social. Això les entitats, Les entitats, a nivell català. I la major part d'aquests pisos són per Barcelona ciutat, i m'imagino que conurbació. És una petició molt concreta. És una petició molt concreta. Feu alguna cosa. Alguna cosa no rutlla, això està clar. Aquesta iniciativa dels locals comercials, un dels llocs on es volia fer és a Canyadó. Jo visc a Canyadó, d'acord. És veritat, molts locals tancats, d'acord. Però a Canyadó hi ha un pis buit des de fa 6 anys, que és el pis que a mi em va llogar Bankia, que ja li havia pres algú altre, que em va llogar Bankia i que en un moment determinat, tot i que jo pagava cada mes, va decidir que no em renovava el contracte. No vaig poder negociar amb ningú. Aquest pis segueix tancat i jo cada dia, quan entro al barri, des de la Riera Canyadó, veig la cadira de platja que em vaig deixar al balcó i la centrifugadora d'enciam, de l'amanida. La veig al balcó, les dues peces, i sé perfectament que no hi viu ningú, però jo em vaig haver de buscar la vida. I alhora volen obrir locals comercials i convertir-los en habitatge. Qui li pone el cascabel al gato a Bankia? I tots els altres. Nadie li pone el cascabel al gato, no? Allà segueix el pis tancat. Bankia, ara CaixaBank, bueno, qui sigui. Al final, poderoso don dinero. Que, a més, l'entrada a mercat d'aquests locals que incidiria també en el preu del lloguer, per exemple, en altres factors, no? En altres vectors. Sí, tard o d'hora, sobretot per aquesta relació social-no social. Nosaltres tenim una llarga trajectòria de descontrol sobre allò que és social. Nosaltres teníem un parc d'habitatge brutal, una cosa heretada del franquisme, però que estava bé, estava molt bé. Es van posar un termini, quan segurament no s'hauria d'haver fet això, i van sortir al mercat lliure. Què passa? Que som dels països que menys habitatge social té quan era el que tenia el parc més potent. Això va per la mateixa via, i a més entra en una competició. Al final, les persones, ho deia un company del sindicat fa un parell de dies, al final hi ha una cosa que no surt mai i no es diu mai a les entrevistes, i és que la gent vol pagar. Tots volem pagar. Ningú vol estar sense contracte. Ningú vol estar en males condicions, però en condicions. I vol pagar, però uns preus justos. Però pagar, per suposat, no conec a ningú que vingui al sindicat. Ho dic així, amb la mà al cor, ningú al sindicat que no vulgui pagar. L'altra cosa és que no pugui i s'ha de trobar una via, o que no estigui disposada a pagar pràcticament tot el seu sou per un lloguer normalet. Sí que afectarà. Quan més factors i quants més agraïments i deutes es contrauen, també, no? Una de les coses que es deien, he sentit dir aquests dies, és que, clar, pobres propietaris, no? Pobres propietaris que, clar, per posar això en el mercat ho hauran de condicionar, que hauran de posar una cuina, hauran de posar un lavabo amb una dutxa, no? I s'insinuava la possibilitat que l'administració els ajudés. Ploraria, però escollo riure. Per què? Perquè fa plorar. Fa plorar. O sigui, és estar en el planeta Marte. També l'administració, per tant, tu i jo, i fins i tot aquesta gent que és desnonada, ha de pagar que aquests locals s'habilitin, perquè després, passats 10 anys, el pacte al que arribessin, perquè hi hauria un pacte segur, ho posin al mercat i ho converteixin en una monada pijeta, pel que sigui, després no parlem de quins barris, de com els afectaria també això, barris que no és el centre de Badalona, eh? Els locals tancats del carrer de Mar no afecta.
no afecta a molts llocs, no, però afecta a Llefià, no? Que si Can Claris, que gairebé ni l'anomenem perquè no sabem ni ubicar-ho al mapa, Canyadó, que s'apanyaran, estan a la punta, teixit comercial fora, jo em sembla que són idees que tenen bona intenció, no dubto, però poc pensades. I sobretot no parlades amb qui toca, que és la gent que vivim cada dia. Per què no parlen amb nosaltres? Mercè, ara mateix, quina és la punta de la banya que té el sindicat de llogateres? A on està posant la banya en especial? Per suposat que surti endavant una llei, una llei global, en la qual s'escoltin les peticions dels sindicats de llogateres de Catalunya, i últimament també ha intervingut el sindicat d'inquilinos i altres entitats, perquè la llei que s'ha tret al PSOE de la màniga és una llei insatisfactòria, això per una banda, i després coses ben concretes, com per exemple la immoestafa, és a dir, que s'ha acabat que nosaltres haguem de pagar a la immobiliària quan volem llogar un pis. S'ha acabat, això s'ha d'acabar, ha de pagar el propietari. No té sentit que nosaltres paguem el contracte, paguem els honoraris de la immobiliària, que és una mensualitat, paguem 2 mesos de fiança, el mes corrent, què més s'ha de pagar? La mudança? Llavors el propietari alguna cosa ha de pagar. Mercè Mirelles, portaveu del Sindicat de Llogateres de Badalona, gràcies una vegada per ser aquí i per explicar-nos de forma tan plana un tema tan complex. Gràcies, moltes gràcies a vosaltres.